volta. E com ja es va anar aclarint això, sentia alguna cosa que feia, posava senyal i feia... Dic, collons, aquí sembla que hi hagi un. I ho fa la tercera vegada, digo, atención, atención, el que quiera hablar per ràdio. Vaig posar el lineal i tot. El que quiera hablar per ràdio. Si m'escucha, apreta tres veces el micro. Crac, crac, crac. Vale, m'escucha. ¿Está en tierra o está en el mar? Si está en tierra, dos veces. Si está en el mar, tres. Crac, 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 tres. Si está averiado, tres veces. Si no está, dos. Crac, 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 tres. I llavors li vaig dir si estava lluny, si estava a prop, així amb senyals d'aquestes, perquè no parlava, perquè se li va mullar l'aigua, el micro se li va omplir d'aigua i no emitia. Però ell em sentia. Llavors vaig explicar al nàutic, dic, mira, hi ha un tal així i així. Vaig explicar al nàutic perquè ja em coneixia i sempre hi parlava i anava allà i ja sabia i el van anar a buscar. I al cap de 4 o 5 dies, doncs el van portar, el van arriscar, van fer llum, va sortir amb una embarcació grossa i el van portar a terra. I quan no el sentia, que deia en Altico, si el recollit ja a l'altre, diu, sí, sí, ja el portem cap a bord, ja pots anar a dormir. Això eren per allà les dues del migdia, allà a la nit, per allà les dues de la nit. Ja el portem cap a terra. Diu, ja pots anar a dormir, però jo tenia d'anar a treballar a 3:45. Dic, no, no, fins que sigueu dins del port. Dic, no, amb una tormenta que hi havia per mar a mar i un sol, uns trons i uns llamps de poc. Doncs, bueno, i com van entrar dins, jo ara ja estem a terra. Dic, bueno, vaig a dormir, doncs. Vaig dormir 3 o 4 hores i a treballar. I anàvem per allà a mar un dia i sento un, oh, i aquest a mi, sí. Vaig cap allà i veig, m'abraça pel coll, diu, aquell de l'embarcació era jo, plorant aquell home, plorant agafat pel coll. I aquell dia ja no podia més. Només tenia una galleta i treia l'aigua de l'embarcació, una barqueta petita, o mitja barca d'aigua, i traient l'aigua ja no podia més. I plorant com una això. I bueno, ja el vaig salvar, eh? I d'altres més. Vale, endavant per tu. Sí, sí, són totes unes anècdotes de l'emissora, que gràcies a l'emissora es poden fer moltes coses. Ara ja amb els telèfons i això hi ha moltes avantatges, però les emissores han fet molta, molta feina. Vinga, doncs, gràcies per compartir aquesta informació, Antonio. Tot això ho tinc apuntat en dia, hora, mes i any, eh? Totes aquestes coses les tinc apuntades. Totes aquestes coses i altres coses que he fet, també. Altres de mar, dos o tres més. Hasta una vegada vaig anar amb una embarcació, amb un, a buscar un. Però no era greu, oi? Però aquest sí que... Sí, sí, vale. Només era la pregunta de quan vas començar amb la ràdio, amb 27. Quina va ser la teva primera emissora? Quan vas començar a emetre? Endavant. 27, primer. Pues no, primer anava amb un, l'altre, i els escoltava. Vaig comprar una ràdio de curta i els escoltava per 40 metres o per 20 metres amb l'emissora, amb la ràdio aquest de curta que hi havia llavors, però jo no emitia fins que vam anar a Andorra, i vaig comprar dos walkies d'un bar que encara els tinc, eh? Un no va, però un encara funciona, però no el tinc aquí, el tinc a casa de l'harmònic.
estás ao canal 11, tens de posar o 14, ou o 12 ou o 14, e vais aos Gozemas e vais posar um cristal, e deixa o Tarrata, não lava só por aqui, até a Covelhas, a Roquetas, as Sinchas, amb aquell walkie, i vaig passar un temps. Llavors, l'harmònic va fer més gran, tenia 13 anys o així, i jo, si em compres les peces, monto un carquit, i el va muntar. Vaig posar primer un canal, dos canals, quatre, cinc canals, i ara té 24 canals, aquest carquit, i es pot engegar perfectament, i porta el canal 36 i tot, perquè va posar un partit, va posar 24 canals amb el carquit i va posar un receptor Salesquit, i el Salesquit era corrent, i llavors jo vaig posar a cada canal aquests, ho marcava amb un canal i un altre, amb un que sortia amb un canal i un altre canal, i amb el carquet aquest, i encara funciona. El puc enxufar i funciona. I tinc el canal 36 i tot. Vale, i ho vam anar tirant endavant, oi? I fes que, quan amb el carquet em vaig comprar un supermercat que tenia 40 canals d'AM i 40 de banda lateral. I ja vaig començar a fer comunicats per tot arreu. Vale, endavant. Vale, perfecte, Milan. Ja està, era només fer un petit vídeo, li passarem uns companys i aviam com ha quedat. 73, Milan, de l'estació Jacobs Jordi de Vilanova. Milan primer, Antonio, endavant el canvi, com em vas rebent? Ah, et rebo bé, et rebo un ràdio 5, molt bo, i un senyal de 9.25, no arriba a 9.30, però 9.20 i pico, bé, la senyal com abans més o menys, i la... Bé, 27.365 està? Sí, està 27 ara, però clar, veus, aquí pot posar 10 metres, llavors tens de centrar aquí i llavors tens tota la cap a cap. A veure si trobem 2 metres, a veure, posem 14.000, oi? 14.000, 100 és 2 metres, ai, 20 metres, oi? Sí. Bueno, ho deixem aquí. Ara tens de fer encendre això. Aquest, hi ha una cosa aquí que es pot posar, es pot fer córrer l'agulla aquesta, posar-ho centrat per estar així. Doncs bueno, ara està a 27, no, 10, 20 metres. Ara, amb aquest, tens d'anar buscant, a veure si n'hi ha algun. Espera, ara sí, anem de la cara. Veus? Ara estic per tot sortir. Allà és amb LSB, en qui no tens? Allà és amb LSB. LSB? Aquí. No, és AM a baix. A baix? Sí. LSB posa aquí. Ara, busqui ara. Tal com està ara, busqui una mica. No, no. Bueno, no, però em veig per la línia baixa, sí.
que li podies dir. La meva és dir, per aquí...